A més, hi ha un augment de les tarifes de l'aparcament. Concretament, s'augmenta el 4% les tarifes de rotació, un 9% els abonaments mensuals i, atenció, un 21% els abonaments de 12 hores. Este fet, per al bloc, és particularment significatiu perquè, com diem el senyor Orengo, en la seva pantagruèlica voràgine, l'insaciable voràgine, no sembla haver-se adonat de la conjuntura econòmica que pateix la nostra societat. Augmenten els impostos, ara augmenten també les tarifes de l'aparcament. I augmenten de manera exagerada les que usen majoritàriament els veïns, és a dir, els abonaments mensuals, un 9%, i els que usen els comerciants i treballadors dels comerços de la ciutat, de l'abonament de 12 hores, que augmenta en un 21%, una mesura que afectarà negativament el comerç del centre històric. Recordeu que ja volíem pujar-ho a l'inici de la legislatura. Recordeu que si no intervenim en l'aparcament del jardiner de l'abonament mensual s'haurà cobrat a 90 euros, mentre, recordeu també, les grans superfícies de l'extraradi compten totes amb grans aparcaments absolutament gratuïts. Aquesta mesura, a més, va en contra